Una oportunitat i una altra, després del suïcidi. Ja fa uns dies que Espai Espiritual va donar per acabades tant la sèrie de lliuraments de Parlant de la Vida com la de Parlem de la Mort. Però, com de costum, sempre deixem una porta oberta i ara, amb aquest lliurament, s'ha tingut l'oportunitat de travessar-les. Moltes vegades se'ns dona l'oportunitat perquè reparem errors o danys ocasionats durant les nostres existències terrenals i tantes vegades més les desaprofitem, no complint el que ens comprometem o, en el millor dels casos, fent-ho a mitges. I sobre això és el que exposarem a través del següent relat, el qual, encara que estigui presentat de forma fictícia, està totalment basat en una experiència real. Després de tenir l'oportunitat de poder reparar errors importants amb més d'una existència, com a encarnat, a l'Ignasi se li va donar una altra oportunitat, on les proves proposades que trobaria li serien més dures que altres vegades, les quals va acceptar. L'Ignasi havia d'encarnar el pla Terra patint una esquizofrènia. Durant un temps, principalment en els primers anys, la malaltia es desenvolupava amb certa tranquil·litat, però també, a poc, gairebé sense adonar-se'n, s'anava complicant, encara que els medicaments, quan se'ls prenia, li feien passar els dies més o menys bé. Quan ell decidia no prendre'ls, aquests s'empitjoraven, arribant al dia fatal en què, dominat pel mal, va decidir agafar una escopeta de caça, posar-se el canó a la boca i prémer el gatell. El seu retorn al pla espiritual no va ser un camí de roses, ja que havia vulnerat l'únic fet pel qual no es permet aplicar el lliure albir, llevar-se la vida. Encara que en aquest cas no va haver, com a la majoria d'altres fets similars, esperar en el baix astral que li arribés la data que tenia marcada per desencarnar. La providència és misericordiosa, atès que l'esquizofrènia li servia en certa manera com a atenuant. Per això, en poc temps, se li va concedir l'oportunitat de tornar a renéixer. Si em permeteu, faré un petit incís per recordar que a la 16a entrega de Parlem de la Mort podeu trobar explicacions dedicades al suïcidi inconscient i en el de la pena capital, que es troba dins del llistat de compartir, en podeu trobar d'altres sobre el mateix tema. Ara tornarem amb l'Ignasi al baix astral, concretament en el moment que se li concedeix l'oportunitat d'encaminar-se cap a un pla més elevat. S'ha dit que la providència és misericordiosa. Això no vol dir que no sigui justa. Per aquesta raó, no cal creure que a l'Ignasi se li disculpés el que no havia superat ni el que havia fet i que s'ignorés el dolor que havia provocat. El camí que el va conduir cap al pla que li corresponia no va ser tampoc fatigós per a ell. Els germans que l'acompanyaven van tenir cura de produir-li una letàrgia, per tal que reposés. En despertar d'aquest somni, l'Ignasi es va trobar reposant en una mena d'hospital. Al seu costat, un ésser, el qual l'havia cuidat en tot moment, el va saludar, fent-li saber que tot ja havia acabat, encara que calia fer un repàs de la seva darrera encarnació. Durant el temps que va estar esperant la nova oportunitat, va tornar a la seva memòria tot allò que es va esborrar quan havia tornat a la Terra, el seu darrer compromís i el que faltava per reparar d'altres encarnacions. Alhora, també experimentava en alguns moments el dolor i el patiment que va provocar als éssers encarnats que estimava i que encara el continuen estimant,
els quals havia deixat a la terra, podent observar tal com si estigués passant en el mateix instant com el seu germà, l'Enric. Només acabar el seu sepeli, es va dirigir al lloc on va donar fi a la seva estada en el pla terrenal, per netejar, ple de dolor, el que ell havia produït. Acabat el repàs del seu comportament, se li va oferir l'oportunitat de tornar al pla terra, presentant-li el pla estipulat per poder reparar i aprendre, el qual, entre algun dubte, va acceptar. Tenia al seu abast novament l'oportunitat de tornar per reparar i aquesta vegada no volia desaprofundir. Organitzar qualsevol esdeveniment comporta molta feina, molt estudi i molta preparació. Per aquesta raó, no ens hem d'estranyar que preparar un renaixement i, sobretot, el del cas que exposem, s'haurien hagut de fer molts passos per tal de resoldre les dificultats que apareixien. Un cop resolt el pla, arriba el moment de la presentació. Ara farem un altre incís per recordar que en el lliurament de Parlant de la vida, titulat Preparant el Renaixement, es pot trobar informació sobre allò que comporta preparar una nova reencarnació. Perquè pogués renéixer l'Ignasi en el pla espiritual, els germans que van preparar el seu pla de vida segur que no ho van tenir fàcil, ja que en aquest havien de trobar-se molts i importants factors per poder reparar també importants errors, els quals servissin per reactivar una evolució que estava detinguda. Cal saber que els desperfectes o lesions que ens podem produir en el cos físic queden gravats en el periesperit i que en major o menor grau poden estar reflectits en el nou cos físic. Ara, cal recordar que l'Ignasi es va llevar la vida mitjançant un tret a la boca, el qual li va destrossar el cap. Per tant, aquestes lesions, o parts d'aquestes, les seves conseqüències es trobaran en el nou cos. Recordem també que patia la malaltia de l'esquizofrènia, la qual segurament formava part d'una de les proves que ell havia acceptat i que no va superar. El pla de vida estava traçat. Ara s'havia de trobar el lloc i, sobretot, els pares idonis. El nou encarnat necessitarà, sense dubte, molt d'amor i tenir un entorn que no li sigui del tot desconegut. Trobar els pares ideals per a ell pot semblar una missió àrdua, però, encara que ho sembli, no va ser difícil trobar-los. Recordem una vegada més que l'Ignasi va deixar a la terra a uns éssers que el van estimar i entre ells podem trobar el seu germà, l'Enric, que continua estimant-lo. Aquest, sense dubte, era el camí a recórrer, en el que tan sols calia superar un escull, sent aquest que en el pla traçat tant per l'Enric com per a l'Anna, el que hauria de tenir-lo en el seu si, no estava present la cura d'un nou ésser a les seves vides, i molt menys amb les característiques que aquest presentaria, la qual cosa comportaria un gran canvi en les seves vides i important compromís per a tots els éssers que haurien de donar-li suport. Quan s'accepta una nova encarnació, l'ésser es compromet a assolir uns aprenentatges i també possiblement a reparar errors per tal de poder progressar i evolucionar. Però aquest compromís no és inamovible, ja que igual que es té l'opció d'utilitzar el lliure albir per decidir no dur a terme el pla acceptat abans de renéixer, també es pot utilitzar per arribar a un acord d'ampliació d'aquest, acceptant més proves i aprenentatges. Però ara ens podem preguntar, com s'arriba
a aquests acords. Quin és el camí a recórrer? Amb qui es contacta? Els camins per contactar amb els éssers que habiten altres plans espirituals i les formes per fer-ho són diversos. Un dels quals és a través del somni. Se sap que quan el cos reposa mitjançant el somni, l'esperit pot desplaçar-se fins a cert punt o rebre visites d'éssers d'altres plans. Sobre aquest fet podem recordar, per una banda, allò que esmenta la Bíblia quan Josep, el fuster de Natzaret, és informat del naixement de Jesús. Per altra banda, som coneixedors dels que anomenem viatges astrals, que ens poden facilitar desplaçar-nos i contactar amb éssers superiors. En aquest cas, els éssers espirituals que tenien cura de preparar el retorn de l'Ignasi, encara que no ho puguem afirmar, segurament per contactar amb l'Anna i l'Enric, van utilitzar un d'aquests camins esmentats, informant-los i plantejar-los la proposta, que tots dos van acceptar. Tot estava llest, només calia esperar. El naixement es va produir. L'Ignasi va tornar al pla terra amb unes grans mancances. D'una banda, sabem que almenys en la darrera encarnació aquest patia la malaltia de l'esquizofrènia, la qual, en no haver superat aquesta prova, la segueix portant. Per altra banda, recordem que, en provocar la seva mort, lesionà importants parts del seu cos físic, sent algunes reflectides en el cos actual en la forma de síndrome de Down i la dificultat d'expressar-se verbalment. Actualment, Gustau, que és tal com se'l coneix ara, ronda la vintena d'anys, 20 anys que tant ell com els que l'envolten estan complint amb el que s'han compromès, 20 anys plens d'amor que els comporta a tots uns aprenentatges aconseguits, els quals els permet evolucionar i progressar espiritualment, i per al que coneixíem com a Ignasi, un gran avenç reparador.